Vaig una altra vegada aquí al nou multimèdia. Vaig amb aquest vídeo, amb aquest que tinc aquí que xat de Collaborate, faig un clic damunt. Moltes vegades la visió de Kaltura ens impedeix veure moltes més opcions que té. Si nosaltres baixem, i baixem també aquest doble scroll que existeix, ja veieu que hi ha un doble scroll. Aquí hi ha diferents comentaris, l'opció dels detalls, i aquí hi ha les accions. Si cliquem a editar, entraríem en aquesta opció d'edició de vídeo i ens trobem diferents pestanyes. Podem publicar-lo, opcions, miniatures, subtítols, i aquí tenim els fitxers adjunts que podríem dir, pujar un fitxer, seleccionar un fitxer, en aquest cas afegeixo potser aquí aquest fitxer d'aquí, aquest Excel, el DESU, i aquest fitxer ja ha quedat incrustat perquè els estudiants el puguin visualitzar. També veurien aquí que hi ha o un PowerPoint incrustat o hi ha en aquest cas un fitxer Excel, i que els estudiants, quan jo faig el vídeo, l'afegeixo dins d'una aula global, també els hi surti que hi ha un fitxer incrustat que seria aquest Excel.